En Christian es dedica a passejar per Palma amb un cavall i una calesa des dels 18 anys. 25 anys després, és un dels propietaris que estaria disposat a fer el canvi a la calesa elèctrica. A mí si me dieran a elegir, yo me cría con esto, me quedaba con mi coche de caballo. Ahora me ponen un coche eléctrico, bueno, que se pueda, claro, que trabaje, porque no se puede mirar, todo se puede negociar y mirar. L'any passat, el govern central va prometre que cediria 10 vehicles elèctrics per substituir les caleses de tracció animal. Haurien d'haver arribat al març, però gairebé dos mesos després, ni els propietaris ni les associacions en tenen cap notícia. Ara mateix no veiem cap progrés, perquè encara no són aquí i tinc entès que haurien d'haver estat aquí el mes de març. I estem un poc preocupats perquè és molt necessari abans de l'estiu. Me preguntas a mí, te voy a decir no lo sé, porque a nosotros, con nosotros no tienen ni una reunión, ni para decirnos si nos va bien esto, si nos va bien lo otro. Nosotros somos cero a la izquierda. Els preocupa no saber com seran els vehicles i la seva normativa. Un coche que te pongan ahí un volante y un motor, eso no está homologado por industria. Tienen que ser que tengan sus ABS, tienen que tener airbag. El problema és si després fa falta un reglament o no fa falta un reglament. Per la seva part, l'Ajuntament de Palma reconeix que encara està negociant el conveni amb el Ministeri. Ja ens han arribat un esborrany de conveni que està treballant per veure quins són els compromisos que han d'adquirir com a Ajuntament i quins són els compromisos que ha d'adquirir el Govern d'Espanya. Nosaltres confiem que en un parell de mesos ja puguem tenir una proposta de conveni que puguem elevar, ja no serà un propi mandat, lògicament. Confien que les caleses elèctriques seran una realitat el 2024.